Ei, què tal? Benvinguts, benvingudes al meu canal de YouTube. Em dic Jacint Casademont i avui venim a parlar de les nits de l'acústica. Què tal, com esteu? Jo estic bé, estic bé. Passo calor, m'he comprat un caico d'aquests de marca blanca per fer refrescar-me una mica i tal. Estan molt bons, la veritat. I res, venim a parlar de l'acústica, que és un tema que bé, cada any es repeteix. Ja us explicaré. Però abans de començar, recordeu que estic a totes les xarxes socials, que també em podeu seguir aquí a través de YouTube, em podeu seguir a través de Twitch. Estic una mica per tot arreu i si us agrada el que faig, us podeu fer mecenes meus anant a l'aixeta i a canvi de ben poc m'ajudes a seguir creant contingut i a més tindràs contingut exclusiu només per tu, mecenes, o sigui que ho podràs gaudir d'allò més, una quantitat irrisòria a canvi de tot el que t'ofereixo. Doncs bé, s'acaba l'agost i una mica s'acaba la temporada de vacances, la temporada d'estiu, ja està, s'ha acabat. I sempre que s'acaba la temporada d'estiu, què passa? Que arriba l'acústica, que ja sabeu que és un festival de música en acústica, no. Que es celebra aquí a Figueres sempre per finals d'agost, on també ve sempre normalment un cartell bastant destacat amb artistes normalment de per aquí a Catalunya, amb algun d'espanyol, fins i tot algun internacional, n'estic segur que ha vingut, per fer una mica més amè aquest final d'estiu i que la gent se suposa que ho gaudeix molt, la gent que gaudeix l'acústica. O almenys, això semblava al principi, tot i que cada vegada estem veient que hi ha més gent que sembla que està una mica en contra de l'acústica. Sí. Ho notes, saps? Sensacions. Tens sensacions que diu que la gent està una mica cremada amb el tema acústica. Ja l'any passat vaig fer un vídeo parlant del tema de l'acústica, perquè era un festival que fins llavors es feia gratuïtament quasi tots els concerts i podia accedir tothom. Això feia que vingués bastanta gent a la ciutat de Figueres, expressament per fer els concerts, es deixessin els seus calés aquí, que al cap i a la fi és del que es tracta. Però a partir de l'any passat, amb el tema de la Covid, es va decidir començar a cobrar entrada. M'han dit que era una cosa puntual per tema Covid, però, ai, amics, aquest any tornem a estar exactament igual, o encara pitjor que l'any passat, perquè tornem a tenir concerts de pagament i de més. El que passa és que la gent ja ha protestat tantes vegades, ha mostrat que no li acaba de convèncer aquest tipus de festival, que bé, ja ens donem una mica per vençuts. Ja hem assumit que es farà l'acústica, agradi o no agradi, perquè hi ha alguns interessos darrere que fa que existeixi aquest festival. Que abans tenia excusa, ara ja no té excusa, si no és per alguna cosa que no entenem. Perquè gent expressament venir a Figueres per veure un concert de pagament quan té els mateixos concerts de pagament al costat de casa, doncs no vindran a Figueres. O sigui, que acabarà vinguent la gent que és d'aquí, de Figueres, que consumiran bastant menys que si vingués algú de fora que pot pernoctar i cosetes d'aquestes. Però ens venen que no, que l'acústica és la salvació de la ciutat, de la vella ciutat de Figueres. Podrien ser els carrers nets, la seguretat, que tinguéssim un turisme a quilòmetre zero cada cap de setmana, que aprofitéssim tot el que tenim potencialment a la ciutat de Figueres, però no, que Figueres s'aguanta pel Museu Dalí l'acústica. Per això ens han pujat els impostos. Perquè va tan bé aquest festival que hem de pujar impostos. Sigui com sigui, es va publicar a Twitter fa res un comunicat de RAN que, saps què et dic, que el anem a mirar i traiem una mica l'entrellat del que s'està discutint aquest any sobre l'acústica. Bueno, doncs anem-hi, ja estic aquí, he anat a Twitter i anem a mirar. Arran a l'Empordà, aquest any 2021, tornem a reivindicar que no volem l'acústica 2021 a la nostra ciutat. A més, l'empresa que l'organitza ha estat denunciada diverses vegades a Explota Brava. Prou privatització a l'espai públic, prou explotació laboral i prou acústica. Anem a mirar què ens expliquen aquesta bona gent. Aquest 2021 la ciutat de Figueres tornen a patir una privatització de l'espai públic perquè es pugui realitzar el festival acústica, ara les nits d'acústica. El festival sempre ha dit que és per la ciutat, tot i que sabem que només és una marca turística feta per vendre. I amb aquesta excusa l'Ajuntament justifica cedir l'espai públic a una empresa privada.
A banda, l'Acústica és un festival financiat per les institucions públiques i que sobretot gaudeix de finançament municipal. Però el que ens trobem és amb la majoria dels concerts pagant, impedint així accedir-hi a la classe treballadora de la ciutat i la comarca. L'Ajuntament de Figueres dona 240.000 euros anuals de subvenció pública i la Diputació de Girona 50.000. 290.000 euros per 3 dies de festival. Val. No sent l'única subvenció que rep l'empresa, donat que gestionen dos festivals més de les comarques de Girona, el Festival Sons al Món a Roses, pel qual la Diputació dona 30.000 euros, i el Festival Estrenes a Girona, pel qual dona 50.000 euros. El festival gaudeix de la cessió per part de l'Ajuntament de Figueres tant dels espais municipals i l'equipament municipal i està exempt de pagar les taxes per la utilització d'espais, a més que és el mateix Ajuntament qui s'encarrega les despeses que genera el manteniment de la neteja aquells dies. Els serveis de neteja pateixen una gran precarietat en els seus llocs de feina i per això entren en vaga indefinida a partir del dia 24 d'agost i des d'aquí els mostrem el nostre complet suport a les seves reivindicacions. Això és un tema que no se n'ha parlat prou. Això a l'espai públic és discutible perquè hi ha vegades que venen empreses privades i se li cedeix l'espai públic. El que m'agradaria saber és exactament si es paga per la utilització d'aquest espai públic, al ser una cosa privada, que remena forces calés, i que a sobre es cobra entrada. No és el mateix que vingui una empresa privada i que disposis del que parin allà a canvi de no cobrar d'entrada, a que et cobrin per utilitzar aquell lloc. També s'ha de parlar, els serveis que diuen de neteja és cert, però és que no només se'ls neteja, també la policia local, que també sabem que té una plantilla bastant reduïda, acaben fent hores extres simplement perquè hi ha el festival de l'Acústica. Em podeu dir, és que hi ha molts moments en què s'utilitzen policia extra. A veure, aquí a Figueres no tantes. No tantes. Al Camp Nou Figueres no crec que hi hagi un desplegament increïble com a l'Acústica per anar a cobrir un partit que jugui allà. Al ser una empresa privada, jo crec que la proporció tindria que ser més forta d'empresa privada, de seguretat, que no pas la pública. Els serveis de neteja també s'acaben utilitzant els municipals. O sigui, que tot el que sigui una mica de despesa ho acaba pagant l'Ajuntament, a banda de les subvencions que ja rep. Vale, seguim. A veure, que m'he tapat a mi mateix, em moc cap aquí. La darrera setmana hem vist com des d'Explota Brava s'ha denunciat un segon cas d'explotació laboral i s'assenyala tant l'empresa de Promo Arts Music com el seu director, en Xavi Pasqual. Tota l'explotació laboral és indignant, però per part d'una empresa que genera entre 1 milió i 2,5 milions anuals i rep un total de 290.000 euros de subvenció pública només pel Festival Acústica, ho fa encara més indignant. Les denúncies d'Explota Brava són de caires molt diferents. En una explicaven com per cada 20 euros que desquadressis a la barra treballant de cambrera, tu descomptaven del sou, fent que així poguessis cobrar només 4 o 5 hores de les 7 treballades. A la segona ens expliquen que com cobraven 900 euros per una feina 8 hores i ens afirmaven que el CAP va maltractar psicològicament la treballadora. Això la treballadora ho desconeixia, això crec que és una cosa que ha de passar pels jutjats i que no em penso pronunciar. El que sí que és cert és que les condicions laborals del Festival Acústica, tothom que tingui relació amb algú que hi hagi treballat i que no sigui un càrrec, sigui una persona com cambrer o coses així, sap que les condicions no són precisament bones. És més, fins fa no pas tant demanàvem voluntariat. Una empresa privada que rep subvencions de l'Ajuntament demanava voluntariat. I contractes de treball que no passarien cap filtre legal també sí que n'hi ha hagut. O sigui que
És evident que les coses des de dins de l'organització no s'estan fent bé. Jo no acusaré directament si no tinc una prova, si no tinc un paper. Clar, són nanos joves, la majoria de la gent que hi treballa, és una feina per uns dies, acaben acceptant condicions que ells creuen que, mira, estan prou bé, són 3 dies i tal. Però, si ens fiquéssim una mica estrictes, segurament, allò no, ja us dic, no tindria cap validació legal i vulneraria més un dret, segurament. Des de RAN a l'Empordà assenyalem que Promo Arts Music gaudeixi de finançament públic i d'altres beneficis com els que hem comentat i que el retorn a la ciutat sigui d'explotació laboral a les treballadores i del centre de la ciutat privatitzat durant els dies previs al festival i al llarg d'aquest. Així doncs, tal com vam denunciar l'any passat, el Festival Acústica s'apropia als espais públics, es privatitza i a més explota a les seves treballadores. És per tot això que, com a RAN a l'Empordà, rebutgem de nou el Festival Acústica i reivindiquem la necessitat d'una ciutat per les ciutadanes d'aquests i una cultura popular forta que ens uneixi com a classe social i que no sigui pel bé lucratiu d'una empresa privada. Dades extretes a la documentació pública de l'Ajuntament de Figueres i la Diputació de Girona. Jo estic bastant d'acord amb tot el que s'esmenta aquí, la veritat. Clar, jo entenc que des de fora sembla una altra cosa. Jo entenc que gent que vingui de Barcelona li farà gràcia, si és que venen, que ja us dic que sospito que no serà així, venir a una ciutat com Figueres, que està tota tancada, que no es pot circular pel centre, que et tallen el trànsit, que a sobre t'ocupen les places i hi ha moviment. O això és el que passava abans. Ja us dic, ara estan cobrant una xifra semblant a la que cobraven abans a canvi de cobrar la subvenció i, a més, cobrar entrada. Que és, no sé, una manera tan barroera de fer-ho tot plegat que em sembla una mica desastrós. Recordem que el Festival Acústica, des dels partits polítics, sí que no s'ha discutit gaire la seva presència i sempre se'ns ha vengut que era un bé per la ciutat tenir aquest festival perquè ens ficaven al mapa. Resulta que el Museu Dalí no ens fiquen al mapa. Resulta que necessitem el Festival Acústica. Resulta que necessitem que una empresa privada rebi ajudes per fer un esdeveniment aquí. Resulta que quan s'ha volgut mirar fredament la necessitat de tenir un festival com l'Acústica i un tècnic de l'Ajuntament va mirar què passava, va dir que no era gaire lícit tenir una empresa que ha dit s'emporta aquesta quantitat de calés, que si es vol fer un projecte d'aquest caire, musical, concerts i a més, el més lògic seria entrar a concurs. Què va passar quan li van dir a l'empresa aquesta d'entrar a un concurs i competir contra altres empreses? Que no. Que es agafava els bàrtols i fotia el camp. L'Ajuntament va cedir. Coses que passen. I el més curiós d'aquest tuit és que va respondre el mateix Festival Acústica de Figueres. Sempre disposats a debatre de manera constructiva. Us fem arribar aquest comunicat en resposta al vostre. En resposta al comunicat del col·lectiu Arran, el fet que el món de la cultura rebi subvencions és una cosa que sempre ha molestat a certs sectors que consideren que l'accés a la cultura només se l'ha de poder permetre a les èlits econòmiques o els que són de la seva corda ideològica. O sigui, em sembla una frase tan contradictòria en si mateixa, o sigui, és al revés, el que volen és que la cultura arribi a tothom, de manera gratuïta o molt barata. No que facin això, de rebre subvencions a sobre cobrar entrada. No hi ha millor manera de començar aquest comunicat. Per sort, el Festival Acústica, així com tota l'oferta de què es pot gaudir a la comarca de l'Alt Empordà, rep ajudes públiques en forma de subvencions o cessió d'espais o amb dues coses. Cert, hi ha festivals que reben ajudes, no d'aquest caire, i ocupen llocs públics, però molts no cobren entrada. Aquí a Figueres hi ha diferents festivals que no es cobra entrada. I quan es cobra entrada és que és un recinte privat que primer l'han llogat. Això s'ha de dir. Això no obliga a fer gratuïtes la programació d'aquestes propostes. A Figueres mateix, els amics del Festival Còmic o els companys de la programació dels espais escènics municipals, com la Gata o el Jardí, en són un exemple. És que la Cate
És lògic que cobri entrada perquè és el seu lloc i ha de pagar el manteniment del seu propi lloc. I el jardí també. O sigui, no ocupen la plaça. Sí que en l'estiu s'ocupa la plaça puntualment quan hi ha un concert, que jo sàpiga, si cobren entrada és bastant petita, doncs jo diria que és tot gratuït. I els amics del Festival Còmic, no sé quina amistat tenen entre ells, em sembla curiós que tinguin amistat al Festival Còmic. I l'acústica, però a mi també em sembla malament. O sigui que... O sigui, no em sembla malament el Festival Còmic, jo, si utilitzen les mateixes eines per construir un festival que l'acústica, també estic en contra. És un cas que no he investigat. Un dia m'he de fotre amb el Festival Còmic, que té coses curioses que em semblen interessants i té coses que potser no m'acaben de cridar tant l'atenció. Sovint s'ha difós interessadament la idea que el Festival Acústica genera beneficis desorbitats per a l'empresa organitzadora. 2,5 milions l'any. Una empresa privada que a sobre rep subvencions. Si això no és desorbitat, que vingui Déu i ho vegi. Això no és cert, per dos motius. El primer és que és impossible rebre una subvenció per activitats que puguin obtenir beneficis. És el que ens estem queixant. El segon, que edició rere edició, la comptabilitat del Festival Acústica és auditada fins a 3 vegades per organismes externs a la pròpia organització. Digue'm qui són, perquè mira que ho he buscat vegades, i no ho he trobat mai. Mai. Qui contrata aquestes auditories? El mateix ajuntament que ha fet això? Amb el qual ja estàs d'acord? Amb el qual segurament heu pactat qui fa l'auditoria? Digues els noms, contrastem, a veure, perquè em toca una mica els pebrots dir això. Cosa que ens garanteix el control i la transparència. Si obtingués beneficis, hauria de retornar part de les ajudes públiques. És que no hauries de rebre ajudes. No hauries de rebre ajudes. En tot cas, hauries d'organitzar primer el festival, pagar-ho a la teva butxaca, i en cas que hi hagi una mica de pèrdues, l'Ajuntament tindria que ficar la pasta aquesta que faltés. En cas que el festival demostrés que realment desperta un interès per la ciutat i del pressupost total finançar-te un topall, un 10% o una cosa així. Però crec que subvenciona algú més que un 10%. En l'edició 2020, per exemple, en no fer falta una aportació municipal com la que estava projectada, el festival va retornar 60.000 euros de 240.000 que va rebre. O sigui que se'n van portar 180.000 cobrant entrades. A això s'hi suma que per norma general és difícil trobar subvencions que portin el 100% del cost del projecte. És que ets una empresa privada, no has de trobar una subvenció al 100%. O sigui, tu que ets un empresari o un pelacanyes? Ets una ONG? Ets una puta ONG? Has vingut a salvar vides? Has vingut a salvar vides i jo no me n'he enterat? Està salvant la meva vida? En sèrio? En sèrio que vols un finançament del 100%? És això el que t'interessaria? O sigui, en el cas de l'acústica, la subvenció de l'Ajuntament de Figueres aportava normalment un terç del cost global. Un terç del cost global. Però aquests calés es donaven per avançat. Es donaven per avançat. O sigui que alguna cosa falla aquí. El festival es financia amb altres aportacions públiques i privades, patrocini, la publicitat i fons propis. Està clar que com més ambiciosos siguin els números d'un projecte, més probable és que s'assoleixi xifres més altes per a l'execució del mateix. Fins ara el festival comptava amb els ingressos de les barres, que per raons òbvies han minvat estrepitosament. És que... Cosa que s'ha hagut de suplir amb els ingressos de venda d'entrades, amb preus que oscil·len entre els 6 i els 18 euros en 10 dels 21 concerts programats enguany. Els 11 restants són gratuïts. 18 euros quan ja l'has finançat de la teva butxaca al festival. Repeteixo. Si no et surten els números, no facis el festival. Si el festival no pot ser gratuït, no facis el puto festival. No el facis.
O fes-lo completament privat, no demanis ajuda. I en cas de demanar ajuda, perquè mira, no sé què, al final ha punxat, no sé què, o necessito ajuda, un cop hagis ficat el teu butxaca, que l'Ajuntament et doni un tant per cent de la pèrdua. És que funciona així l'empresa privada. És que sembla que li estic explicant jo, a aquest senyor que és empresari, com funciona l'empresa privada. Qualsevol persona que hagi mirat el preu dels mateixos artistes en altres festivals que també reben finançament públic veurà que els preus són molt superiors als del festival L'Acústica. És que toca't els ous perquè et financem més que els altres festivals. És que és el festival on te reps més ajudes. A L'Acústica de Figueres. Per això és més barat a l'entrada. Bueno, això talla-ho. És que... Vinga, va, seguim, ja queda menys. Pel que fa al tema de privatitzar l'espai públic, qualsevol persona que tingui a mà un diccionari, aquí van de listos, un diccionari pot llegir-hi que la definició de privatitzar és transferir al sector privat una activitat o una empresa de propietat pública. En cap cas, el Festival Acústica és dipositari i cap transferència en aquest sentit. L'espai públic, places i carrers, té usos privatius diàriament i de manera regulada, ja sigui en forma de terrasses de bar, llicències d'obra, guals, mercats, ocasionals o recurrents, quioscos, rètols, publicitaris, caixers automàtics... Saps la diferència? Que aquesta gent paga per utilitzar l'espai públic, no rep calés de l'Ajuntament per utilitzar-ho. El concepte és fàcil, eh? Sembla que... No sé, és que és molt fàcil d'entendre. No sé per què tu argumentes això. En aquest sentit, les nits de l'Acústica no és diferent de qualsevol altra activitat, incloent altres festivals que es fan a la ciutat, i l'ús que em fa bé regulat de la mateixa manera que en els exemples citats. També cobren entrar i s'emporten 240.000 euros, amic, perquè o som tots iguals o tu ets diferent. Però no pot ser. Tot alhora. M'entens? Des del festival lamentem la fixació personal amb nosaltres i amb el nostre director, ja que sembla que només el que fa L'Acústica està malament o té dret a ser jutjat i senyalat públicament. Tens raó. Tot ha de ser jutjat públicament i tu, que cobres més calés, encara més jutjat. Això és així. Punto. Si no vols ser tan jutjat, munta el festival verdaderament privat, sense subvencions. Arrisca. Amb els anys que fa que fas el festival, has acumulat una cartera de no sé quants calés, milions. Em jugaria a la mà que són milions. Ja et dona per provar un any de fer-ho tot privat. Et dona? Per què no ho fas? No té cap sentit el que estàs dient. Arribant a barrejar-nos amb l'amenaça de vaga a l'empresa de neteja que poc té a veure amb cap de les persones que integrem L'Acústica. No sé què m'està venguent. Sí que hi havia una vaga, que al final em sembla que s'ha aturat o desconvocat. Al final no sé com ha acabat. Jo tenia entès que s'havia paralitzat de moment, però és normal, clar, quan vols que facin pressió els de la neteja. Quan se suposa que vindrà algú al Festival Acústica. És quan pots fer pressió, amic. Veig que no t'agraden les vagues. Comentari a banda mereix el perfil creat per aquesta entitat des d'on, de manera anònima i sense aportar cap prova, es dedica a difamar greument empreses de la comarca amb acusacions de males praxis laborals. Refereixen això a Explota Brava. Cap prova. És que les proves les han de portar al jutjat. No te les han de portar tu, que ets el demandat. Comencem per aquí. I que les praxis amb la contractació de personal no són correctes és que si l'Ajuntament estigués interessat a enviar algú que realment ho mirés, és que veuríeu que hi ha coses que són irregulars. No et dic que tinguin gent lligada i els piquin amb un fuet, literalment no és això, però sí que hi ha gent que ja ha treballat sense contracte, que les condicions laborals no són òptimes i de més. Que això passa a tot arreu. No vull dir que sigui aquí l'únic lloc on te passa. Però clar, quan és una cosa que té tanta implicació per part de l'Ajuntament, doncs no ho veig gaire correcte. Jo us dic, parleu amb gent que hagi treballat al festival i a veure què us comenten de gent que hagi treballat a peu, diguéssim, eh? No càrrecs.
Hem treballat dur, com sempre, per elaborar una proposta destinada a fer que Figueres sigui la capital musical de Catalunya durant un cap de setmana. Si realment és així, jo no sé, jo no sé, o sigui, és que hauríem de ser... Això és Woodstock. Hem d'estar tots els llibres d'història. També s'ha de dir que el matxaque que he rebut, tant en ràdios com en televisió, sobre el Festival Acústic aquest any, ha sigut insuportable. Els calés de l'Ajuntament han anat directament a comprar publicitat a tots els putos mitjans de comunicació. Ha sigut horrorós. Estic cansat. Porto dies escoltant podcast per no mirar la tele, per no escoltar la ràdio, per no llegir els diaris digitals, perquè estic fins als pebrots de les nits d'acústica. Acústica, que no hi ha cap puto concert en acústica. A dos dies d'inaugurar el festival i amb tota la fatiga que suposa un muntatge adaptat a la Covid, clar, i a les circumstàncies especials amb les quals hem de lidiar, hem volgut dedicar una estona a escriure aquestes línies perquè considerem sumament injustes les acusacions al col·lectiu Arran. Nosaltres estarem sempre disposats a debatre de manera constructiva totes aquelles visions que puguin fer del Festival Acústic un festival millor. Gràcies per llegir fins aquí. Jo sé que s'ha volgut netejar la imatge del festival i s'ha contactat amb diverses persones o entitats d'aquí Figueres per intentar netejar una mica la imatge del festival. La resposta de tots aquests ha sigut negativa cap al Festival Acústica. O sigui, a part d'alguns empresaris d'aquí Figueres i de l'Ajuntament, que això m'agradaria saber exactament com funciona l'acústica, tot això qui ho controla, el regidor de Cultura? O per on passa? Directament per l'alcaldia? Perquè tot és molt opac el que rodeja el festival. No sabem com s'escull, per què s'escull, els beneficis exactes que comporta la ciutat. No tenim informació de cap tipus. Sabem el que els paguen i de més, però no s'especifica absolutament res. És un puto caos. Jo sé que el Festival Acústic està molt a gust aquí, no perquè li agradi la ciutat, sinó perquè rep calés desorbitats per fer una cosa que altres jocs, fent lo mateix, reben menys. Aquí, per la por que sempre hi ha hagut a Figueres de no podem perdre el Festival del Circ, es va acabar perdent i no ha passat absolutament res. Ara la por és perdre el Festival Acústic. Amb els que costa el Festival Acústic pots organitzar un concurs públic de diferents empreses que ofereixin el seu projecte i que poguéssim escollir un projecte que potser fos més de l'agrat de tothom. El Festival Acústic està tocat de mort. Cada vegada arrastra a menys gent li cau bé aquest festival i cada vegada hi ha gent més conscienciada que potser caldria potenciar més les festes pròpies de Figueres que no aquest festival privat i subvencionat. Tardarà anys en passar tot això, segurament, però jo crec que... Saps allò que ho notes a l'ambient, que la gent no està a favor del festival? Doncs pues és exactament això. Jo, com cada any, ja us dic que no estic a favor del festival. I fins aquí, tampoc tinc gaire cosa més a comentar de tot plegat al Festival Acústica. Us recomano que si us interessa el tema busqueu l'edició anterior, l'any passat, que també vaig comentar el Festival Acústica, i va ser una mica el mateix. Hi ha un problema, és un festival sobresubvencionat que cada vegada aporta menys a la ciutat, ja sigui per temes Covid o per certes circumstàncies, que la ciutat està vivint un molt mal moment, que necessita aquests calés per intentar arreglar la ciutat i que la subvenció que s'injecta a aquest festival no té un retorn gaire important. Que se'n parla als mitjans, sí, però això, si no incentiva que vingui turisme o que aporti coses noves, no serveix a res. Siguem clars. Ja veieu, com cada any tornem a estar allà mateix. Si veniu de fora del Festival Acústica, us recomano que us passeu pel Teatre Jardí i mireu sobretot la part de dalt, que ha quedat molt bonica, que l'estan reformant i l'any 2020 i pico em sembla que ho acaben. Molt recomanable. Veureu com... com anem. És tot, porteu-vos molt bé, estic a les xarxes socials, estic a Twitch i recordeu que em podeu ajudar fent-vos mecenes a la Xeta. No és una subvenció municipal, és de privat a privat, val? Apa, porteu-vos bé. Adéu.
power.